A les portes del Consell i amb una llengua d'asfalt. El grup ecologista GOP ha tornat a significar així el seu rebuig al projecte de via connectora de Palma. Critiquen que no s'hagi fet un estudi previ per garantir la solució més adequada als problemes d'accés a la ciutat i qualifiquen d'injustificat l'actual projecte. Sobre el principi d'acord entre socialistes i Bloc, que té com a objectiu reduir l'impacte de la infraestructura, el GOP assegura que no permetrà reconduir la situació i, per tant, reclamen la retirada definitiva del projecte. Acabarem tenint, en comptes d'una autopista, liderem una via desdoblada, però tindrà el mateix impacte des del punt de vista territorial, i en comptes de 100 km per hora que demana PSOE, anirem a 80 km per hora que demana el Bloc. Jo no crec que el GOP que demana és que no són aquestes justificacions, és que de qualque manera tranquil·litzen a la societat de que s'està apostant per la millor de les opcions. Necessitem arguments tècnics, valorats. I el PSM ha contestat a les crítiques del GOP les fetes ahir com a balanç de legislatura. No creuen que hi hagi hagut una continuïtat en les polítiques territorials de la passada legislatura. I que ara en aquest moment hi ha un debat sobre com fem i com minimitzem l'impacte de la via connectora, que coincidim amb el GOP, que l'actual projecte no pot tirar endavant, que s'ha de canviar, però tres coses puntuals no lleven tota una feina d'una legislatura que crec que ha estat prou important en victòries tan importants que ja justifiquen la legislatura com la protecció de son real.